Tot el senyor Jordana. Passem a vigilem. És que els metres aquí no... Sí, perquè ella ja no podia. Llavors, a veure, per gravar, o anem a una aula o ens quedem aquí mateix, com vulgueu la comissió. Si la pots agafar també. Sí. Sí, però té una... No, ho explica en unes memòries, que les han publicades ara fa molt poc, per allò que eren uns papers que estaven a Mèxic i el germà de l'Anna Murià, el Josep Maria, sí, el vaig veure fa poc, va venir així. o el nebot, o bueno, amb algú, el nebot devia veure. No, perquè el germà de l'Anna. Va morir el germà de l'Anna. Tenia dos germans, l'Anna. Sí. El Jordi, que era el més petit de tots, aquest va morir fa temps. Sí, però el Josep Maria també es va morir. Però fa molt poc. Sí. No, farà un any que ho vaig veure. Bueno, Potser sí. una miqueta més Però potser. el que va morir va ser el pare. Sí, Esclar, no. Sí. El Josep Maria, germà de l'Anna, va morir fa temps. No tant, tampoc, però potser una mica més. No, que jo vaig estar sent el fill d'ell, Sí, amb el nebot de l'Anna. en el nebot de l'Anna, sí. I no sé, jo sé que vostè va anar a un... Si és que se'n recorda... Sí, més o menys. Aviam, sortim d'on? De Barcelona? Sortim de Barcelona. Ja, el 23 de gener del 39, més o menys a les 5 de la tarda, i anàvem nosaltres 4, i el Josep Maria Capdevila. I fins a Olot, aquell dia. Que van anar amb un cotxe... Amb un auto de la Conselleria de Cultura. Val. És que també el dia 23 se'n van al Trabal, la Rodoreda, a no sé quants amb el bibliobús. I... Amb el bibliobús, ells? Ells amb el Potser sí. bibliobús. Ells van a Girona. Sí. Nosaltres anem a Olot. Jo em pensava que algú posa al Jordana que també se n'havien anat i semblava que se n'havien anat també amb el bibliobús. No, amb el bibliobús jo hi vaig ser quan vam passar la frontera després. Sí. Però fins a Olot vam anar els 4 i el Josep Maria Capdevila amb un auto. El 23. I ens vam estar a Olot fins al dia 26. El dia que va caure a Barcelona, nosaltres vam viatjar d'Olot a l'Agullana. I els altres van viatjar de Girona a l'Agullana. Tots a l'Agullana, això sí. Hi ha una anècdota que no sé si la vols escriure, que ja van perquè les picabraques des del primer dia, no? Llavors, el Trabal, que sempre era un home que volia dirigir, i d'una senyora que es deia... com es deia? Serra del primer marit, la senyora Torres Baldó, funcionària de la Conselleria de Cultura, segons l'Olivell, que tampoc em consta, ja s'havia embarallat per qui seia al cap de taula. Però segons l'Olivell la taula era rodona. El cap de taula era difícil. Això era el cap de coses, però una de les anècdotes de l'Olivell. A l'Agullana hi vam estar fins al 31 de gener. El 31 vam passar la frontera, la gent, és a dir, els relativament vells i els relativament criatures com jo, la meva germana i així.
Jo tenia, aviam, jo vaig néixer el 22, això era el 39, tenia 17 anys. I llavors ma germana 15. Llavors els que estaven en edat militar no van passar, nosaltres vam passar després. La frontera, que eren els Trabal, l'Obiols, el Montanyà, El Gasc. el Gasc, I el Bangarel. el Gasc. I El Bangarel, perquè el Bangarel també té les memòries que Sí, i el explica com Bangarel, exactament. Llavors els que vam passar, els meus pares, a Oansé, vam passar amb era un autobús que hi anaven els vells i el bibliobús que hi anaven tots els joves. Sí. I l'Anna anava amb el camions. L'Anna devia anar molt això, encara que era bastant jove en aquells temps. I als 30 em sembla que els devia tenir. Sí, Perquè... escolta, 30 per mi ara són criatures. No, ja l'any que ve serà el centenari del naixement de l'Anna. Sí. Vull dir que... Sí, no, era una criatura de 30 anys. Sí. I quan a Olot, que estaven a... A Olot estava en un hotel. En un hotel. Un hotel que estàvem allí, en el living de l'hotel, tots ni habitacions ni res. No? Ja. Un despertador, no sé per què ens hem anat un despertador nosaltres, que es va engegar a les 6 de la tarda en l'hotel i... Sap que no eren les 6 de la matinada. Perquè t'explico les proves i les això nosaltres callats, escolta. Home, sempre n'hi ha, sí. Llavors se'n van de l'Agullana. De l'Agullana vam passar una nit al Boló. També... A una estació? No. Hi havia una espècie de plaça, això no ho tinc gaire que veure, plaça, i algú ens va dir que ens hem de dormir en una quadra. I jo no recordo que hi havia un ruc. I la xica de tant en tant bramava, però estàvem tan cansats que... I allà es donaven menjar, oi, al Boló? Ens van donar menjar, sí. I llavors de Boló devien passar... Del Boló a Perpinyà. Perpinyà. Perpinyà va ser... Teníem un permís per estar a Perpinyà, per col·lectiu. Llavors, si te n'anaves, quedaves indocumentat, o sigui que era ben empipador. Però estàvem de l'hotel, un hotel que em sembla que es deia Sala, això no recordo gaire, que és el que fèiem servir per les necessitats mínimes, i després dormies ja on podies. Hi havia ratxis, de sobte t'equivocaves i de vegades l'encertaves. Vam estar 3 dies a Perpinyà. Sí, i sempre amb por, no? Oh, la por sí, però esclar, la por ja la portàvem de feia tants anys que... Que els senegalesos feien por? Mira, els senegalesos, però si jo no he estat mai a la vora d'un camp de concentració, precisament, perquè era una mica un privilegiat en aquell moment, perquè era això. Però por no crec que els hi feien massa, el que els hi feien eren uns lladregots. Els senegalesos el que feien era canviar, feien el mercat pagant de misèries per que fos, joies, tot per tot el que fos. Més que por és això. Ara, els que tractaven d'escapar-se del camp, esclar, els senegalesos hi feien por, perquè si els pescaven els tornaven al camp. Però en general no crec tant. I després dels 3 dies de Perpinyà a Toulouse. Que era tot el grup que hi va anar-hi? Sí, pràcticament sí. Més d'aquest grup, perquè, què sé jo, gent que no era del grup exacte dels de Rossi, però hi havia el Maseres, el Ramon Vinyes, no se li deu escapar, no? El doctor Bellido, els Artís, el doctor Bellido. Torno enrere, a l'Agullana, amb els Parxers, hi va haver-hi l'última reunió de la institució de les lletres catalanes. La reunió que la vam descobrir fa a Santiago Xile. Fa 4 anys, en la visita del Pujol, la vam descobrir perquè el Trabal sembla que se la van dur. Es devia portar el llibre d'actes. Sí, perquè no tenia on deixar-lo tampoc, que no. I després va quedar al centre català i una mica abandonat, perquè el centre català té un càrrec de bibliotecari que ha tingut èpoques brillants i èpoques molt tornades. I això sí, va ser un bibliotecari que encara hi és, el Lluís Grau, que aquest, ordenant la biblioteca, es va trobar i
encara aquest llibre és a l'Arxiu. És a l'Arxiu Nacional, sí, perquè vaig expressament, vaig anar-ho jo l'he anat a veure. En el Benet, si realment havia arribat, perquè aquestes coses aquí ho vam donar en el Guitart. Em sembla que li van donar el Guitart, sí, que havia sigut conseller de Cultura llavors en el Guitart, i ara... Llavors jo el primer viatge que vaig fer, li vaig dir a la Maria, pots acompanyar-me, vam rebre el Benet, i vaig dir, no, ha arribat aquí perquè el que volíem que fos un arxiu, aquestes coses, sobte no saps què passa. Jo l'he tingut a les mans de l'Arxiu Nacional, vull dir que és allà. És allà. Bueno, ara tornem. Estàvem a Tolosa. A Toulouse. Jo, en el grup ja que vam anar a Rossí, vam estar 2 mesos. Del 3 de febrer al 3 d'abril. Són molts mesos, no? Que són bastants mesos. Bastants. Allí ens atenia un comitè que presidia el doctor Solà. Que era rossellonès o gai? No, ell no sé exactament d'on era, però era Felibri o una cosa d'aquesta. O almenys recol·lectava els diners dels Felibris, que el que ens van mantenir durant els 2 mesos. I Rossí també, perquè el grup català de Rossí també els mantenia, els Felibris de Montpeller. I que estaven a la Pompiera? Ah, clar, a Toulouse estava en una caserna que els pompiers ja havien donat de baixa. Devia ser... Però, en fi, n'hi havia 2, On estàvem nosaltres estava relativament bé, perquè eren com per famílies, així, que estàvem uns 4 mesos. N'hi havia una altra, a la Rida, no sé pas, que ara no les he pogut trobar. Jo acabo de passar per Toulouse i no he trobat ni això, ni on dinàvem, que era la Rida Potier. No Potier. Monsieur André? No, la Rida. 60 anys són molts anys. Sí, són molts anys. Dinàvem allí i dormíem els pompiers durant els 2 mesos. De Toulouse no tinc massa records. Molt pendents de les notícies, no? Sí, perquè arribaven aquelles notícies que no sé, cadascú preocupat. Per exemple, el xòfer del doctor Bellido només agafava els diaris i veiem si arribava, perquè havia arribat peix a Barcelona, perquè segons ell, la seva dona, si arribava peix estava solucionat, perquè la seva dona tenia un lloc a la boqueria, no sé, això l'únic que el preocupava, si havia arribat peix a Barcelona. Per altra banda, llavors hi havia els contra aquests, aquest pobre home que el doctor Bellido l'havia una mica obligat o convençut d'anar-se en l'auto fins a la frontera que havia seguit. Era la mofa de tots els altres. L'Alfons Maseres, per exemple, cada cop que entrava al seu front del doctor Bellido, ja arribava el doctor honoris causa. Perquè, esclar, aquesta és la rebotiga de totes aquestes coses que has escrit una mica. Tan elogioses hi havia tots aquests. Evidentment. Sí, terribles, no? Perquè són 2 mesos d'estar convivint amb... A més, tothom preocupat. Tothom, i parlant clar una mica de mala llet, no? Per exemple, el Maseres, com que el Maseres tenia la Legió d'Honor francesa, no sé. Jo em vaig dir, jo qualsevol dia m'empreny i me'n vaig a París, no sé què. I llavors resulta que em va dir el Guancé, que era tot calladet i poca cosa així. No deia res, però li diu, sabeu, amb aquella veu que tenia, sabeu, demà me'n vaig a París. I el pobre Maseres li va agafar un atac en aquell moment. Va ser de casualitat. Bé, ja de Toulouse a Rossí, directament. Perquè el Pere Caldés es va estar algun dia a Tolosa? Sí, el Caldés i l'Enric Closelles també van arribar a Tolosa. I l'Artís? I els Artís també. Bueno, l'Artís ja va passar la frontera més o menys. Havia passat la frontera amb ells, suposo. El Closelles estaven amb l'exèrcit, o sigui que van passar uns dies després. I van passar la frontera per un altre lloc. Sí, per una frontera, però tothom passava per on podia.
Però Rossí sí, ja van venir els dos. Bueno, I de la Rodoreda què? la Rodoreda Com era? se n'havia anat a París, des de Toulouse, no sé com. I va arribar a Rossí, als pocs dies d'arribar-hi Perquè vosaltres. se'n devia anar al Trabal, a veure... El Trabal i la dona, i l'Antoinet, se'n van anar perquè l'Antoinet tenia una germana casada, em sembla que es deia Montmorency, deia el poble, i el Trabal s'havia anat cap allà. La Rodoreda no se'n van amb ells, però no se'n van. Però va arribar-lo així, que és 3 o 4 dies d'arribar-hi del grup. I els Trabal també? Els Trabal també havia. I què recordeu? Recordeu alguna cosa de Toulouse o del Mas Perxer, de la Rodoreda? Com ho vivia ella? Era riallera o... La Rodoreda, en realitat, de Toulouse no recordo res. I del Mas Perxer tampoc. D'ella concretament, no. I de l'Anna Moria o... D'aquí? De l'Anna. De l'Anna tampoc gaire. Bueno, l'Anna era més... L'Anna, com que anava amb en germà, doncs sí, era més activa. Allà es va barallar també. Sí. Mig amb raó, mig no tant. Perquè ella, esclar, ella feia de cap de casa, però en realitat no tenia casa. Tenia un germà, i era molt relatiu. I a l'hora que tothom, esclar, a l'hora que ens en vam anar-lo així, amb ella li vam voler cobrar l'estadia d'això. I llavors hi vam, però no massa, perquè com que se'n va anar, ja s'ha acabat. De Toulouse, bueno, Toulouse el més cèlebre va ser el famós, com es diu, l'engany matrimonial més cèlebre de la literatura catalana. La liaison de l'Obiols amb la Rodoreda. Ah, ja va començar allà? A Rossí, allà és on va començar, a Rossí. Sí, a Rossí. Que, mira, se n'ha parlat més de la importància que va tenir, a més equivocadament. Aviam, com diríem? Primer, la dona de l'Obiols era grassa i lletja. O sigui que això era una de les coses importants a tenir en compte. L'Obiols sempre va festejar amb la... com es diu Prat? No, com es diu? El Trabal, no recordo com es deia, no? La germana del Trabal? La germana del Trabal. No, ara no recordo com es deia. Hi ha aquella anècdota tan bona es van casar durant la guerra, no? Ah, sí. I els testimonis van ser una patrulla de control. No? I llavors a la sortida l'Oliva li va dir: tu no t'has casat pel civil, no, t'has casat pel criminal. Això és Molt bé. Sí. molt bé. I bé, com va començar, doncs era enraonant suposo, i això, llavors estava sol, la Rodoreda era una persona interessant, i vam començar. I llavors, esclar, com que al costat d'això, l'Obiols tenia 2 cunyats, 2 cunyades, una sogra vivint allí, estava mal. És que és bastant fort. Ara, tampoc va ser tant com sembla, perquè jo he llegit cròniques que sembla que allí estessin dividits per la meitat i tothom es tenia els plats pel cap i no això. Evidentment, els Trabal no se saludaven, diguem, amb el Obiols, amb la Rodoreda, però els altres estaven una mica enmig i, en fi, alguns ens eren més simpàtics uns, els altres més simpàtics dels altres, però d'això ens parlàvem la pròxima. Després nosaltres, que més aviat ens eren més simpàtics, l'Obiols i la Rodoreda, vam venir amb el vaixell amb els Trabal i l'Oliver i tot això. I després hi ha un altre aspecte que també vaig llegir, no sé on, escrit per tota la família, o sigui que en cap cas va ser la Rodoreda la víctima per culpa d'aquella dona. La Rodoreda va ser més aviat, tinc entès, víctima de l'Obiols. I l'Obiols, això, molt intel·ligent, molt entès, molt allò, però
ningú sap que hagi fet mai res. No? Diuen que al final sí, va fer una feina diplomàtica que ningú sap ben bé quina va ser, però durant tota l'ocupació francesa per tenir el perquè mantenia Això no era brutal. suposo que devia ajudar d'altres maneres. També hi ha una mica absurd, això també, quan la Lorena va guanyar no sé, els premis de jocs culturals, tothom deia, segur que n'hi ha fet millors. Però resulta que la Lorena havia guanyat el Premi Creixells el 35, el 34, i no havia escrit mai res. Sí. Hi ha moltes històries d'això. Sí. I aquí també es van conèixer l'Anna i l'Agustí. I allí també es va conèixer l'Anna. L'Anna sí que va veure l'Agustina i aquest és meu. I va perdre el món i només teníem més actius. Sí. Home, l'Agustí en aquella època va arribar després. Van arribar al camp de concentració. I el primer que ho vaig veure això, perquè jo traginava molt, perquè era 17 anys, tenia molt poques preocupacions, les preocupacions les tenia el meu pare. Jo sortia a anar en bicicleta i de sobte arriba l'Agustí preguntant si llavors estem esperant. Va venir ple de ponys, no li sap, no? Bueno, això no ho vaig saber, però és molt probable. Que devia venir amb el tren o fins a... Segurament va venir tren. Que devia venir caminant, o no? No, hi havia una estació a Rossí. Hi havia una estació a Rossí. Sí, que quedava potser a 800 metres, o sigui, del castell, sí. Castell que ja no existeix, però sí que existeix. El castell de Rossí ara és la Mairie. Però tenim un parc fabulós, tenia més o menys 1 quilòmetre de fons. Fantàstic. I això està tot en casetes, s'ha acabat. I a més el poble ja no té cap gràcia, no? Perquè hi ha l'aeroport, el Charles de Gaulle, és a Rossí-en-Brie. No sé, és una cosa immensa. I la relació amb els exiliats republicans espanyols, com era? Mira, millor del que ens pensàvem, aquesta és la veritat. No hi va haver, és a dir, també hi havia moltes baralles entre ells, però les baralles entre nosaltres i entre ells, però grup contra grup no hi va haver això. Entre altres coses perquè els que mantenien els grups eren gent diferent. Nosaltres era gent del Felip, del Migdia, a través del Triespeig, i en canvi els espanyols els mantenia el Comitè Aragón, a través de la dona del Triespeig, perquè era comunista. Com es deia? Una noia molt guapa, la Candiani, o la... Sí. La Candiani era la dona del Triespeig, molt guapa. Bueno, jugava a tenis amb shorts. Això no és necessari ser guapa. Però per aquella època està molt bé, no? No, però allí fixa't que una de les gràcies que tenia aquest xató, que era un obert de la Ginés, és que els dissabtes venien multituds de campers allí a jugar a tenis, vòlei. Mira, jo, les úniques vacances de la meva, diguem-ne, joventut. Perquè aquell estiu del 39, abans que comencés la guerra, m'ho vaig passar molt bé. I després ja no vaig tenir vacances fins 10 anys després. Vaig arribar així, vaig començar a pencar i ja s'ha acabat. Però aquelles, sí, les recordo molt d'això. I a més era jove. Clar, és que els altres sí que devien estar preocupats i amb problemes, però... Les relacions amb els espanyols més aviat bones. Quins noms per investigar nosaltres? Dels espanyols? Quins noms us Els espanyols hi havia un germà Rodríguez Mata. Un estava casat amb una russa i l'altre no ho sé. Hi havia un doctor Vizcaíno. Del Rodríguez Mata sé que penso que ja va venir per Sant Mirat a Mèxic, un periodista espanyol que es deia Rojano, un nom així. Bastant intel·ligent. Hi havia uns periodistes bastant soques. Hi havia aquell, com es deia, que no sabia
una paraula de francès, però no ho confessava. Llavors em deia, per exemple, oye, Jordana, ¿qué concepto tienes tú de la palabra besoín? Home, besoín vol dir necessitat. Però no creus que hi ha un matís? No, que hi ha un matís. Ja n'havia pres una, saps? Després hi havia un que va ser un economista que després el van detenir quan van en aquella reunió de Múnich, aquí, els demòcrates cristians que van fer un rol, això. Un era un d'ells que era Prado, Jesús Prado. I aquests eren els més interessants. Els grans benefactors nostres, perquè la premsa del Cordon Verd, això va fer una campanya prèvia bastant forta contra nosaltres. I ens van salvar, primer, els comerciants del poble, perquè un poble que si llavors tenia 1.500 habitants, n'arriben 50 consumidors més, doncs el forner, els del bar, tots feliços amb això. I l'altre va ser el capellà. El capellà era simpatiquíssim. Esclar, també vam fer mèrits perquè vam arribar un dissabte, em penso, i a l'Oliver i els Trabal van anar a missa. Llavors ja, d'això. Però tu, refugiat que trobava pel carrer, es treia el barret, gran barretada. Llavors, clar, la gent del poble que t'havia mirat més així, doncs si el capellà et saludava tan afectuosament, vol dir que no eren tan males persones. I Àdhuc va fer una festa per fer unes remodelacions a l'església i els quartos que va fer se'ls va gastar tot. Amb aquest armenguat li va fer unes escultures infames, pobre capellà, no es mereixia això, i un pintor madrileny, Alonso. Com? Alonso. Fèlix Alonso. Sí. Aquest li va pintar. L'Alonso no era tan dolent com professionalment. El Fèlix Alonso i el no sé quants armengot es van gastar tots els calés de la Kermes. Ens va ajudar molt aquest home. I és veritat que el Sebastià Gas sempre estava tan preocupat per la quantitat de menjar? Pobre home. El Sebastià no tant per la quantitat, però sempre estava amb gana. I ens cridaven a sopar i a dinar amb una campana. Llavors, on estés, quan sonava que me deien «Mita-la!» Era el primer d'entrar al menjador. Era molt pintoresc, el Gas. La tenia botada, corria una nena allà, així, bastant antipatiqueta la nena, això és veritat, però vaja, no deixava de ser una nena de 2 anys i 6. I el Gas quan va dir, que esta mujer tiene malos instintos, li va dir la seva hermana. Déu-n'hi-do. Sí, el Sebastià Gas. El curiós del Gas és que un home així, i era crític de Bodeguils, semblava un deixatat una innocència. I el Montse és el que queda més desdibuixat, com si no... El Montse sempre ha quedat desdibuixat en aquest sentit. Però, en fi, va així, va treballar al Centre Català, secretari, les coses, èpoques bones, els millors germanors del temps bastant, quan hi havia sí. Home, té el llibre aquell de retrats d'ara, que és molt bonic. Sí. Però ell queda... Es va equivocar amb una data, encara no li perdono. Sí, perquè el meu pare va morir a Buenos Aires i va morir a Santiago. I el pitjor és que l'enciclopèdia catalana i tot allò, tots van a Buenos Aires. Clar, és que quan un s'equivoca... El coneixia molts anys, perquè l'any 32, o sigui, tenia 10 anys, el meu pare va passar una temporada que el Prodol estava malalt. Nosaltres el vam anar a veure i el Montse també estava així. O sigui que jo, ja et dic, tenia 10 anys quan vaig conèixer el Montse. En realitat m'hi venia més jo que el meu pare, el Montse. El meu pare no sabia gaire. Eren massa irònics tots dos.
I la Margarita Xirgu, el Güensé parlava de com la van a conèixer. Amb això no us hi va relacionar, no? Amb aquest. Com? En Domènec Güensé Sí. explicava d'una manera molt inspirada com havien anat a conèixer la Margarita Xirgu. Però amb això no us hi veu per relacionar, no? Bueno, la Margarita Xirgu va remoure el teatre xilè. El teatre xilè era l'equivalent aquí a aquestes comèdies espanyoles que es feien l'any 30, l'any 32, del primer actor i director, no? El primer actor feia director d'un desastre. I la Margarita Xirgu es va ficar amb el teatre universitari i va canviar totalment això. En realitat era una feina molt important perquè el teatre xilè és molt bo en el sentit d'actuacions, decorats, tot molt ben fet. Pot ser una obra molt dolenta de l'autor, però sempre està ben presentada. I tot això, en el fons, és gràcies a la Margarita Xirgu i emparen el José Ricardo Morales, no sé com coneixeu. Un espanyol bastant antipàtic, però bastant intel·ligent. I el vostre pare, a Rossí, com recordeu que portava, per exemple, la seva vocació creativa amb tot allò que estava passant? O tothom es guardava un diari? No, jo crec que tots érem bastant mantres. Ah, vale. Sí. Perquè, per altra banda, estàvem molt preocupats pel que passava. Podia passar, perquè no hi hauria hagut prou, per exemple, que haguessin declarat el prefet de Marne-Oise que t'hagués tret. Llavors, la creació, jo crec que dels pocs que devien escriure alguna cosa devia ser el Vangrel, per exemple. El Vangrel sí, perquè és d'aquests que no para. Però crec que dels altres, per les obres que has vist després, Sí, hi ha aquest viatge a París-Santiago que va publicar el Busquets, que era fabulosa. pot ser. Va publicar les quatre versions, una del Treball, una del Grel, una del Oliver i una del meu pare. Això deu ser, però ja ho van escriure quan van arribar a Xile, ja van estar més tranquils. Però no, jo no els vaig veure mai escriure gaire. I recordeu alguna visita del senyor Esbert o algun representant de la Generalitat? I amb l'oficina de la Generalitat quina era la relació? A la Rue de la Pépinière. Nosaltres anàvem a la Rue Miró-Mesnil. De la Pépinière, Després, primer va ser a Miró-Mesnil. Allà hi havia l'Esbert, que com que era l'home que dominava els quartos, doncs tothom anava una mica a fer pleitesia, no? Visites no les vam veure mai. Va venir el Fabra, per exemple. Va venir el Ventalló, que havia estat director d'Opinió aquí. Joaquim Ventalló. Joaquim Ventalló. El que va ser cap de presó durant la guerra. Sí. Tenia una llibreria a la Rambla, després quan va tornar. Començava per Xeix. No. No, potser era... Serra Hunter? No. Que se va tornar aquí. Tasis i Marca. Això. Tasis i Marca. I el Pous i Pagès va venir? No, mai. Ni el Pous i Pagès ni el Carles Riba. Això. Bé, és que a la sortida de Barcelona hi va haver, no sé fins a quin punt veritat, alguns tenen una versió en altres, segons el Riba i el Pous i Pagès els va avisar el Pissunyer que havien de sortir-se i els altres van considerar que sent president i vicepresident de l'institució havien d'haver-se preocupat una mica de què els hi passaven als altres i no se me'n preocupa gens. Però aquestes coses en aquells moments eren
Va passar una cosa que estava venint la guerra, els diners van començar a escassejar i a més el treball no es portava gaire amb el triespeig, que era internet. Llavors, amb justificació o sense, tampoc no sabia dir, el triespeig o el triespeig, ja vols treball que tenia un anar perquè tenia aquest cunyat amb un Morencí, amb un Morencí, i els Oliver i el Brangrel, els tenia aquest altre lloc que per estava molt bé, aquest lloc de Sant Montanyà, que aquest és l'altre personatge. Sí, una mica playboy, no? Home, totalment. A quina va darrere la muntanya? D'aquí es presentés, sí, no tenia problemes. Però una de les coses que la Maria ja explica una mica, li vaig explicar i ho diu molt subtilment, i diu també subtilment, però això que Barcelona encara. Hi havia el Rubí Tudorí, que també sembla que era bastant no boi, però play, que es va queixar que el Montanyà anava darrere una secretària, no sé què. Doncs, i a més que plagiava coses de revistes franceses. Això del plagi és veritat, Montanyà plagiava, i el van suspendre de redactor, diguem. I me'n van nomenar el Fabra i el meu pare perquè es brinés del Playboy, no? I la conclusió que van arribar això és que realment sí, tractava de propassar-se, però que a les noies els anava molt bé que es propassessin. Això va ser la conclusió. Llavors, aquest costat el van enterrar. Però va ser el Montanyà. I mira, havia de telefonar perquè va arribar a Xile fa uns mesos un net del Montanyà. I llavors no em van trobar a casa, la Rosa Bru va tractar de trobar-me, no em va trobar. I que no hi tenia el desgast, diu, perquè no he conegut ningú que conegués el meu pare. Ningú. Es va desaparèixer, perquè ni si on va morir, no. És que no se'n sap gaire què va passar després d'aquell. Vaig tenir per casa un parell de cartes que encara em va escriure des de Roissy, quan ell es va quedar jo a Xile, però després de sobte, bueno, va venir la guerra entre ells, no? De sobte. Però ell es va quedar a Europa. Ell es va quedar a Europa. Però ni una paraula més. Jo havia de telefonar aquest net, però sempre em falta temps. Els Oliver i el Montanyà. I els Trabals se'n van anar a casa la cunyada. Però van tornar-lo sempre, això. Sí, això sí que... Sí, perquè llavors va passar això, que on tenen ells amb la guerra estava prohibit en estrangers i van tornar. Llavors hi ha l'Obiols, l'Anna. Hi havia l'Obiols i la Mercè Casals. Que era la primera dona del Pere Calders. Llavors a Rossi es van quedar els altres. És a dir, el poble és el mateix. Bueno, sí, però vull dir, el castell, el xató. Sempre els altres. I va sortir alguna cosa d'aquesta relació del Pere Calders amb la Rosa Artís i que la Mercè pugés i tot això? Però sembla com que la separació va ser molt amistosa, no?, amb la seva dona o així. La separació no va ser gaire, perquè va ser Mèxic ja. L'amistat del Pere Calders amb els Artís era de temps, era molt mica amb el Tist, I ara la Mercè Casals va arribar a Roissy, que sí, 10 dies després que el Pere s'havia anat cap a Mèxic. I la Mercè devia decidir seguir-lo, aviam si encara el rescatava, però no el van deixar. I després a Mèxic es va escriure una comèdia molt maca, no?, sobre això, Civilitzats tanmateix. Això no ho he llegit. Això és la Sobrevida, Sí, està basat en això. Basat en això. La Mercè era molt simpàtica. Bueno, la Rosa també. Una mica locatèlia com tots els artistes, però Una mica una mica xalabrada, diguem-ne. fantasiosa, no? Sí. Però tots els artistes igual,
Sí, perquè fa les memòries del Tisner fa por. Sí, el Tisner encara és... Però em sembla que sí, les Però memòries el pare Tisner, tocant de bala totalment sord. no sé què. Però llegeixes les memòries del Tisner i la veritat són inventades, o... Segurament. Segurament, llavors... Però el Tisner era divertit. No, sí que és divertit. Era molt divertit. El que coneixia jo era el Pere Caldera, el Tisner també el coneixia, però vaig tractar potser més va ser el Pere Calders. El Pere Calders jo el vaig veure a Mèxic, després quan ja estava casat amb la Rosa. Unes vegades, no sé. I ara, cada vegada que venia deia de veure el Pere, així, i sempre falta temps. I el dia de l'homenatge hi va anar. Llavors sí, llavors vam veure i vaig anar un dia a casa d'ell. Em diu, així es venia que la Rosa no la perdonaria. I llavors suposo que amb la guerra, esclatant la guerra, tothom ja intenta... Bé, nosaltres encara hi vam ser fins al mes de desembre, 3 dies del famós drol de guerra. Fins al 8 de desembre, concretament, vam estar-ho així. Ens vam anar a Marsella, el 10 vam marcar a Marsella. En realitat no hi havia cap pes al fi de setmana. Us en recordeu si venien molts jueus? Molts. Jo diria que potser de cada 3, 2. O potser més, no sé què. Tampoc no els coneixies tots, però molts jueus. I eren d'alguna associació per recerca, per fer recerca? No ho sé, vaja. Eren jueus francesos o alemanys o d'on eren? Mira, hi havia molts jueus, hi havia molts a Palestina, que se'n van anar cap a Palestina, les primeres emigracions a Palestina durant la guerra, i els altres, hi havia alguns polonesos. Però el fet que eren gairebé nascuts a França, ja. Bé, per molts jueus. Jo tinc simpatia als jueus i soc racista contra els àrabs. Fins a cert punt, no massa, perquè per naturalesa no en soc, però vaja. Hi ha coses fonamentals. Quants àrabs hi havia a les brigades internacionals? Durant la guerra. Cap ni un. Quan el Barailo es va tractar que el govern de la República de Solomà dels tribus durant la guerra, europea, tots els començant pel mufti de Palestina, que era l'enemic públic, tots els egipcis contra els anglesos. Tenien la seva raó, no ho discuteixo, perquè devien d'estar els anglesos fins al cap del món. Però ara són les grans víctimes. Això és el problema, també un dret de relació. Perquè dormien. Estaven repartits. Per exemple, els meus pares estaven en una càmera bastant bona, així. Els matrimonis en general estaven en bons llocs. Els altres estaven els solters així, de 2 o 3 segons. A diversos estaments, perquè hi havia una torre d'aigua que a baix van habilitar potser 5 o 6, 2 o 3 habitacions, i hi havia 6 amics repartits. Les dutxes eren les antigues cavalleries del Marxató, xavades, la galeta, no? I a l'hivern. A l'hivern de Grècia. Següent cara en aquella època. Que estàs vivint de caritat, com aquell qui diu, i et donen un menjar decent. Pots estar-te queixant tota l'estona de que si això no és igual que a Madrid i si no hi ha migues o una bestiesa d'aquestes. Absurd. I l'Agustí?
No, l'Agustí tenia... Bé, ell va caure una mica en el grup de la Rodoreda i així. Suposo que devia venir bastant impactat per tot el que li havia passat al camp. Sí, però no tant, no d'aquell que estigués tot el dia parlant dels... En general, igual que les cartes del Pissoner, per exemple, tampoc es veu, home, ja presenta les desgràcies, però tampoc es veu un home aclaparat ni d'allò. La gent de Rossí se sentia una mica culpable de la sort que corrien altres companys que havien acabat a camps de concentració? Jo crec que no. Jo crec que ningú se sent culpable d'aquestes coses. A menys que tingués que depengui... Tu tenies una sort, diguem, però tampoc la podies traspassar. Una mica privilegiats per això. Oh, totalment. Totalment, per això si se sentia no... No, la consciència d'això, sí. Total. Ara, culpabilitat. No, perquè t'havia arribat això, és com si arriba aquí i donen un caramel tu i ens deixa nosaltres sense... Sí, doncs on toca la loteria, clar. Estàvem molt bé, no hi ha cap dubte. Perquè, clar, era viure en una mena de bombolla, però el món estava... Sí, no, això no hi ha cap dubte. Una bombolla que podia ser una mica una presó, segons com. Sí. Els laissé, com en deien, laissé passer. Els laissé passer. Amb això passaven coses molt divertides, perquè el laissé passer, si volies anar a París a fer alguna gestió, necessitaves un laissé passer de la prefectura. La prefectura era a Melun, però per anar a Melun a treure el permís havies de passar per París. Fantàstic. Llavors, el que s'acostumava a fer és si ja t'arriscaves a passar per París per anar a Melun, simplement no anaves a Melun. Clar, Ja anaves a París. A París un dia o dos, com podies. Sí que no. Ara, quan hi havia alguna cosa més greu, llavors sí, per exemple, l'Engrel, quan li van arribar els nanos, que va haver d'anar a Perpinyà, llavors va haver d'anar a Melun primer, perquè no s'atrevia a passar per París i que a última hora li feies el viatge. Llavors agafaves un taxi a Rossí, doncs clar, això era en casos molt extraordinaris, per anar directament a Melun, sense passar per París. Jo el vaig acompanyar quan anava a buscar el permís, perquè era un permís per Perpinyà, que era delicat això. Però com que l'home, a part de madur, que era molt comediant, va fer un drama i jo no us pas més enfant, i jo també fent llàstima. I vam moure dues velles funcionàries de la manera que van entrar parlant si de prefer per convèncer-lo que li va donar. I li van donar. I ho explica a les memòries, i és tot. Sí, esclar. La part menys... Sí que van fugir de Barcelona I això sí. amb l'avi. Bueno, la mare, no? No, No, una cosa és l'altra de les memòries. La versió que jo he llegit de les memòries, els fugitius. els fugitius i els vençuts. I ho presenta com si amb la mare. No, doncs... La mare. És que jo m'he llegit les memòries. Parla de l'avi. És l'avi Sí. que els deixa i després se n'en torna. I que els nanos arriben avantatge als pobres. Recordo que vam esperar la de Rossí. Que eren petits, suposo, no? Molt. Jo crec que el Leopold devia tenir 3 o 4 anys i el Xavier devia tenir 7. Que el Xavier és el compositor. Vam passar tot el Pirineu. No, és que això... Però els nanos petits... La por... I en el Xavier, com va que si no ho faria. I a més, a part d'alguna cosa que és de travessia pel Pirineu,